Bon dia de nou, companys, com estem? Bé? Avui veieu que estic al brancal de la porta. Els dies de brancal són dies de treball manual, val? És que estic molt còmode. Són brancals baixets, avui m'he ficat les caçadores vaqueres. Un dia vos parlaré de les 1001 utilitats d'una caçadora vaquera, d'una caçadora de cotó, gruixuda. Però bé, estic així molt còmode, en els genolls alts, és el lloc ideal per a treballar amb les mans. Avui el que intentarem és convertir este tros de fusta, és de fusta de pollancres, de fusta de xop, veu, que no està pelada de tot, intentarem transformar en un got com un calze, per entendre-nos, com una copa, en un peu, en una forma, un poc com vos dia, calciforme, no? En forma de calze, que solem dir. I este tronc, precisament, a veure, no és una fusta super molla, però tampoc és que sigui massa dura, val? Serà bona de treballar. Però ens valdrem d'alguns truquets. La forma és un poc estranya, aquesta part més redona és on farem el clot, val? I aquesta part que és més estranya, que és un poc llargueruda, una amb la destral o el ganivet li llevarem esta punta i després li arreglarem la base, perquè ara mateix, a veure si us ho puc mostrar, veieu que no s'assenta molt bé, que no és perfectament paral·lel el tall de dalt en el tall de baix. Bé, això passa moltes vegades. Quan tallem amb la serra hi ha vegades que no acertem a la primera i és el cas. Això se pot arreglar bé de tot amb el ganivet. Vos presento les dues ferramentes bàsiques que avui utilitzarem, encara que avui en este vídeo n'usarem més. No per tampoc presumir de ferramentes, sinó perquè vegeu que quan se té un poc de pressa se pot simplement treballar en altres ferramentes. Ferramentes que d'altra banda ja les coneixeu, però en el bàsic se podria fer amb un ganivet, és el que vam fer l'altre dia, veritat, un ganivet normal, de fulla recta, bo per a fustejar i amb això. Això us ho vaig presentar, penso que el vídeo és de ganivets de fustejar. És un ganivet tort, això en anglès, a Amèrica sobretot li diuen un crooked knife, crooked vol dir garçat, que està tort, és un ganivet tort. Este me'l vaig fer jo, directament amb una fulla de serra, que està ficada dins d'aquest mànec, veu, d'una forma un poc asimètrica, i que té aquesta forma tan curiosa de mànec, veu, aquesta forma de mànec? Això ve dels indígenes de Nord-Amèrica, i és un ganivet que s'agarra així i treballes cap a tu. No sé si ho compreneu o si us ho vaig explicar ja. Veu? Talla per aquesta part de dins, és com un ganivet de pelar pataques, per entendre'ns, però doblat. I que està això fet ergonòmic, així ja ho tenen els dels indígenes americans, que ho solien fer amb ullals de castor o això, més avant de metalls també, i de sílex, òbviament, per a tallar cap a dins, de manera que treballarem d'esta manera. Només en això podríem acabar-lo. I qui diu això, podem utilitzar també, si voleu, allò de fer culleres. Els crooked knives, estos no és una cosa únicament de la cultura indígena nord-americana, estarien arreu, però aquest model és el que ens ha arribat a través dels bushcrafters americans. I això és l'utensili de fer culleres de tota la vida, que podeu utilitzar cap a vosaltres, o si voleu cavar fort també, en això també el faríem, en això i un ganivet normal també el faríem. El que passa que si hem d'escarbar-lo en això, ens costarà una miqueta més. Us ho dic perquè n'he fet diversos de goig, morters, i sol costar un poquet més, encara que, si voleu i el tenim a mà, en cert moment el podem utilitzar. En principi avui treballarà molt això, si no se me trenca, el vaig fer jo, amb la mateixa tècnica de ficar l'espiga dins del mànec amb resina d'aquella prehistòrica. I l'he utilitzat en 3 projectes, 2 d'ells goig, que he estat treballant molt de temps, i me'ls he fet, què voleu que vos diga? Perfecte. Per tant, el primer que farem, en compte de començar les braves, que podríem començar, és que vaig a taladrar-ho. Per què? Perquè si es comences així a les braves, és com quan fèiem la cullera, no? Primer has de fer un clotet i aquest clotet anar eixamplant-lo. Què farem així? Intentaré taladrar en una broca més o menys grossa, la tinc així, a veure. En aquesta broca intentarem taladrar fins a una fondària així, més o menys, i després, des del forat, serà més fàcil expandir-lo. Anem a provar si puc taladrar-ho. Com hem dit, que farem el forat a la part més redona, més regular. Veu que ahí està el nucli. El nucli no està exactament al mig. Calcularé una miqueta més a la dreta, perquè estigui més centrat. El taladre manual, tinc un vídeo, veritat, on explico com l'utilitzo. Vull dir, no cal tornar-lo a presentar. És de pit, és per a recolzar-lo així al pit, però vaja, penso que ho podré fer.
A veure... Ahí més o menys serà al mig. De totes formes, si no està centrat, no patiu, perquè després al treballar amb el ganivet doncs ho podem arreglar. Mireu, sí que he pogut ficar el pit. Ara veuré si puc aguantar-lo en els peus. I poquet a poquet anirem taladrant. Val? Intentem anar rectes. Continuo taladrant. Val? I quan el tinga vos mostro el segon pas. I el tenim. Veieu, han ficat la broca quasi que fins ahir. Penso que serà suficient. Val? Anem a pel següent pas. A veure, en este segon pas, o següent pas, veieu que està més o menys al mig això, hem de llevar aquesta part per a fer-lo un poc arredonit. Això ho farem a priori amb la destral, més avant ho acabarem amb el ganivet. Us he dit que això ho podíem fer tot a ganivet, però, òbviament, tenim les ferramentes i per a no estar tot el dia, ens ajudarem. Val? Llevarem aquesta part d'ací. Veieu que fa com aquesta punta, que és la més irregular, la llevarem. No cal tampoc que l'apurem massa, perquè quan farem el peu de la copa podrem anar arreglant-lo. Inclús podem pelar-la, Podem llevar aquesta part d'escorça, que jo no li he llevat abans. Molt bé. Veieu el que vos dia d'anar fent-la un poquet redoneta? És anar llevant-li esta gepa, este bony que fa així. Fa com un bony, com una gepa. El suavitzem un poc. Simplement per a no perdre les proporcions. No cregueu que ara després, quan farem el peu de la copa, això serà molt fàcil d'arreglar. Veieu que ara és molt irregular? Ja vos dic, no patiu, perquè ens importa més la part de dalt que el peu. El peu, d'una manera o d'una altra, ja l'arredonirem i segurament el reduirem un poc. Això és per no perdre un poc les proporcions. No passa res. Així ja està bé. Si això després li donarem. Què farem ara? Ara marcarem on estarà la cintureta de vespa de la copa. La copa serà com un rellotge d'arena, en la part de baix més menudeta que la part de dalt. Com podem fer un tall més o menys recte? Podem fer a ull, sense cap problema podríem marcar a ull, però si voleu podem marcar primer amb un cordell. Avui m'he deixat el llapis. Què vol dir això? No res, ho farem amb el ganivet, el de marcar. Però, veu, fem així més o menys redó. Quan faig flautes i això també uso aquesta tècnica. Vaig a marcar-ho amb el ganivet, vull dir. Això serà el peu de la copa. Després provarem la fondària del forat de la broca, però mireu, a veure. Ara veurem. Perdoneu que igual no estava gravant. Té això de fons de la copa, per tant, per ahir va bé. Hem marcat el redolí amb la corda. No tinc llapis, igual fem un llapis un altre dia. Sí, un llapis. I ara veu, marco amb el ganivet, simplement per a tindre una línia. Per a no anar molt. No passa res si m'on anem una miqueta. Vale. Veu que l'hem marcat? Se veu una línia clara ahí? Ara podríem agarrar directament amb el ganivet i fer això. Un poquet cap així, un poquet cap ahí. Un poquet cap així, un poquet cap ahí. Veu el que us vull dir? Això ho aniríem eixamplint. Sabeu, no? A la càmera suposo que eix. I aniríem fent aquesta espècie de forma de rellotge de sol. Com ho farem per accelerar el procés? Accelerarem el procés amb un arenque, no? Amb una serra. Val? Agarrarem la serra i el que anem a fer és seguir la línia. No sé damunt de les meves cames com se farà. Deixeu-me... Mireu, ja que la tenim, les múltiples qualitats de les caçadores vaqueres, ens ho recolzem ahí i anem marcant-lo. Quina fondària? No sé, com un centímetre i mig, fins i tot 2 centímetres. Sí. Veu, primer marco suau per a no perdre la línia, encara que ho hem marcat amb el ganivet, i després, en arribar al mateix lloc, doncs reforçaré. I continuarem penetrant cap a dins. Veu? Penetro cap a dins
Continuo, val? I quan el tinga fet, veurem el següent pas. Perfecte, ja ho tenim marcat. Hauré aprofundit un centímetre poc més. Després, si fa falta, podem aprofundir una miquilla més. Què farem ara? Ho podríem fer amb un aixol, ho podríem fer amb la destral, val? Cada un com sigui més còmode, però hem de, veu? Espero que se vegi, no sé com estic marcant. Ara ho estic fent damunt de les cames, val? Però podeu fer-ho recolzat sobre en terra. El que hem de fer és donar-li la forma. Veu? Està bastant dura, esta fusta. De vegades que el xop és més moll. Veu? Anirem fent això, o fins i tot, si m'apureu, deixeu-me provar la destral primer, val? I després provarem, ho acabarem a ganivet. Encara així, però, anem a fer un xicot de truquet. Aigua. Per a què volem l'aigua? Ara això ho ficarem cap avall i donarà un poc igual, però ja s'anirà reblanint. Ficarem aigua dins el forat, de manera que quan després treballem amb el ganivet corbat, veu? Enteneu el que us vull dir? Quan fem així, que estigui ja més moll. Per a fer-ho més tou, el que farem serà això. Ho omplirem d'aigua, veu? Ja està ple d'aigua. No, el perdreu de vista ara perquè el deixaré en terra. Val? Que aquesta aigua vagi treballant i ara canvio de lloc i anem a treballar un poquet a destral. A veure, ara amb moltíssima cautela, perquè si ens passem ens emportarem el peu de la copa i volem que tingui copa, anirem llevant material del costat. Val? Podeu pegar més fort quan més amunt, però conforme vos acosteu a avall, reduïu la força. Val? Si no és que mos ho carregarem. He triat primer fer esta part per a que l'aigua de dins no caigui i se vagi penetrant. Amb això al menudet ho haguem fet més còmodament. Encara així la destral no pesa molt i penso que li podem donar cert control. Pilleu la idea, veritat? Seguríssim que sí, sou molt intel·ligents. I això tampoc és rocket science, que diuen els anglesos. No és per a fer coets d'anar a la lluna. Això s'ha fet tota la vida. És un poc allò que fèiem també quan vam fer la massa de fusta. Suposo que ja sabeu per l'altre costat de la forma, veritat? Sí, estem arribant ahí. No res, continuo, val? Continuo i després ho girarem i faré un poquet amb la destral també a la part de baix, encara que la part de baix serà més bona de fer segurament a ganivet, pel control, no per altra cosa. Ara estic sent molt conservador, estic llevant poc de material, però en podem llevar més. Quan treballarem l'interior del got, hem de tindre molt present la forma que li hem donat per fora. Si no, què passarà? Que foradarem el got i no podrà retindre líquids. Això és un got i qui diu també és un morter, pot ser un morter. No sé si recordeu el vídeo, me penso que és el vídeo, que faig l'adhesiu prehistòric, trituro el carbó en un morteret fet com això. Val? I ara simplement és anar repassant. Anar repassant i anar repassant. Li dono per l'altre costat. Com ho farem? Això és només per a que ho vegeu ara. Jo haguera acabat primer la primera part. Ara és en molta cautela. Simplement donar-li un poquet d'intenció, perquè el ganivet ho acabarà millor. Perquè què passa? Si així ens passem i toquem ahir, prompte no hi haurà prou material, sense tocar. I el got, encara que li deixarem unes parets molt gruixudes, no podem tampoc jugar molt massa. Us dic que en el mini aixol ho haguem fet millor. Això també és un exercici de concentració. I que, òbviament, gravant i parlant tota l'hora és encara més complicat. Però la idea la teniu clara. És anar donant-li. Com aquests morters que gasten en l'Àfrica Negra, veritat, per a picar
no sé si picaran sorgo o picaran, vés a saber, arròs, panís, no sé què piquen dins, i que nosaltres antigament també utilitzàvem. Ho veu, no? Continuo, i quan ho tinga més perfilat, tornem a gravar. Ja aneu veient com queda, de veritat. Ara vos conto una cosa, mireu. Veieu que està quedant un poc pla? A veure, en principi no passa res, perquè no està fet en un torn, però veieu que la fusta és un poquet més ampla que alta? I això tranquils, perquè encara queda molt de treball. Sempre podem anar perfilant-lo, igualant-lo. Ara, si tenim un got que tira pla, tampoc passa absolutament res. Així no he arribat encara al fons de la ratlla. Això arribarem al ganivet. Fins i tot penso que li puc donar un poquet més. Diguem que això ho podem afondar un poquet més. I donarem més formeta, no de got. Serà més bo d'agarrar també si així aprofundim un poquet més. Res, aprofundisco un poquet més, li dono un poquet més de forma i ja passarem a l'interior, si vos pareix bé. Com veig que és més ample, així a la part ampla li dono més fondària. Així anem donant-li més forma. Molt bé. I a la llarga, si volem fondre més, ho farem a ganivet. I ja que estem, i per a no perdre temps, hi fico més aigua dins. Molt bé. Segueix treballant a destral. Perfecte. Veieu que no està perfecte, encara no està acabat. Això ho acabarem després a ganivet, no ens donarà molt de problema. Val? Ara el que hem de fer, o podem alternar l'esculpir per fora en el abuidat per dins, perquè així no deixarem temps a l'aigua a fer efecte. Què farem ara? Ara pot ser que sigui el més fàcil, però més treballós, el que costarà més temps. Segurament estarem més d'una hora fent això. Fiquem el ganivet dins del foradet. Epa. Veu? I anem llevant material. Primer costarà més, això que tenim l'avantatge del foradet. Primer costarà més, serà una cosa més vasta, i després serà una cosa prou més fina. Primer costa una miqueta, és un poc, fins i tot és agradable de treballar. Però a mesura que furguem i li donem una miqueta de redonesa, podríem dir, serà bastant més fàcil. La qüestió és anar traient material. Si ho farem en el de llevar culleres, doncs un poc el mateix, anar girant i anar traient. Jo, però, ara prefereix aquesta ferramenta, després l'esmolarem un poquet. Primer millor treballant amb la punteta a sola, penseu que és un metall molt finet. Ja tinc calor, vaig a llevar-me la jaqueta. Anem traient material. Quan vos canseu de treure material, i voleu descansar una miqueta, l'ompliu d'aigua i continueu. Mireu, cada vegada se treballa millor. Cada vegada se treballa més alt. I quan estarà ja el got bastant obert, serà una delícia, ja que han fet prèviament el forat en el talader. Vaig a llevar-me la jaqueta i no tinc les mans a les ferramentes. Ho torno a omplir d'aigua. També veureu que així dalt, al serrar, esta fusta queda molt irregular. Tranquil, que això al final en el ganivet ho acabarem bé. Cada vegada cabrà més aigua. Me llevo la jaca, val? Torno a foradar una miqueta. No us mostraré tot el forat, però trauré alguns talls, val? Mireu, en previsió, vaig a mullar la pedra d'esmolar, un poc. Ara ja me cap tot el ganivet dins i ara enteneu millor la forma, ara ho veureu. Veu com agarro el ganivet? I ara és una delícia treballar. Veu tot el material que traiem? L'altre dia, Anna, me preguntaves, però un got és molt fondo. Pot ser tot el fondo que vulguis, si el teu ganivet és prou llarg. O si la teva ferramenta de fer culleres té un mànec prou llarg. És qüestió de paciència. Ara ho estic fent contra rellotge. Ja sabeu que totes les coses que faig a aquest canal no se podrien vendre a un mercadet d'artesania, no se podrien vendre perquè són coses fetes en pressa. Jo tinc molts millors materials. Penseu que avui mateixa se celebra Sant Antoni, tinc una muntonada de coses fetes.
Això és un projecte que jo faig durant dies, el deixo a remulla, continuo el següent dia, penso les coses com fer-les millor. Una cosa important, perquè no se quedi quadrat, veu que està agarrant una forma com quadrada? El forat, si ho veu, és canviar de direcció. De tant en tant, pegeu-li la pauta al ganivet i talleu en direcció contrària. D'aquesta manera ho fareu una més redó i traureu molt més de material. De tant en tant, canvieu la direcció de la fulla i a vegades insistiu més en la voreta, perquè convé tindre molt clar la superfície que volem fer. Però veu que a poc la cosa va agarrant forma. Ara encara és un forat informe, encara talla prou. Però poquet a poquet li anirem donant aquesta redonesa, que és una paraula que me penso que hem creat avui. És com si tinguem un torn a la mà i anem treballant. Encara és més fondo que la ganiveta aquesta, arribarà un poquet més a dins. Estic fent la direcció contrària a la normal, que és cap a nosaltres, que m'he cansat. Girem i cap a nosaltres, que podem fer una miqueta més de fons. No sé si no entraré dins la caseta. Fa una calor. I això que sí se veuen muntanyes nevades. Ho veu, no? Què faig? Descanso? Què farem en el descans? Omplirem d'aigua. Molt bé. Mullo un poquet millor la pedra i esmolarem la ferramenta. Com aquesta ferramenta és corbada, no ho farem a la part plana de la pedra, ho farem a la part corbada. Té dues parts corbades, esta i esta mateix. Té tall sobretot, és a dir, no està fet com un ganivet això. Així té bisell, així baix és més o menys pla. Per tant ho farem per aquesta part més tancada. Per la de baix sí que podríem fer en la part plana. Però per la part corbada, podeu comprendre, és la que podem tancar més, ha de ser en la part també corbada de la pedra. Cap misteri, veritat? Seguisc i quan tingui un poquet més de forma o passi alguna cosa estranya, continuo mostrant-vos. A veure, dues observacions ràpides i seguisc i ja us ho mostraré quan el tinga ja fent els acabats, més exteriors i un poquet per dins també, però més avant. Ara descansarem vosaltres almenys una hora quasi. Dues coses. Abans dia de canviar de sentit. Òbviament, si la fulla és torta no se pot canviar de sentit, m'havia expressat malament. Volia dir, si vols fer-ho força cap a patros, veu la mà, com en l'altra posició, cap a la part de dalt. Encara que paregui mentira, incideixes d'una forma diferent. Per tant, s'evita allò de les puntes. En una fulla plana sí que podeu canviar de sentit. Ara vaig cap allà, ara vinc cap ací. O fins i tot en esta podríeu. Cap ací i cap ací. En esta, però, és impossible, perquè la direcció contrària fa dir que la punta entrarà dins del material. Això ho heu entès. L'altra cosa que volia comentar-vos, a banda de la direcció del ganivet, és que ara ja se pot treballar més o menys a gust. Ara veureu a què me referís. Ara la primera capeta humida no va tan bé, però ara la fulla ja gira bastant bé. Veu? I se trau bastant de material. Com el ganivet és flexible, li puc donar la curvatura que jo vull dins del mateix got. Per tant, per exemple, ara treballo més en la punteta. Forço la punteta. Hi haurà un punt que segurament no farà falta ni humila. Veu com escarbo i trac material? Si veu que el forat se descentra, doncs lleveu més de la part que no està tan donada d'ací. Això és fàcil i vau entendre. Fins i tot ara apareix que al estar mullat s'entorpisca. Continuo i ja vos dic, més avant ja vos mostraré, però per ara això és el que tenim. A veure, si a partir d'ara s'escolta un poquet diferent és perquè he prescindit del micro, gravo directament amb el mòbil. No sé si se notarà la diferència l'última vegada que hem gravat, espero que sí, però veu que sí ja té bon clot. Cada vegada, a veure si podeu veure, és que és difícil gravar per a que vosaltres ho vegeu i jo treballo còmode. Veu, cada vegada és més fàcil
és més fàcil extraure material. L'ideal és quan no està mullat de tot. Sabeu, quan està un poquet eixut però no sec de tot, és quan millor arrapa la ferramenta. Estic esmolant contínuament, també, val? Estic esmolant contínuament. La ferramenta aquesta, si fa un poc de moviment de dins a fora, no només arrastrar així, sinó de dins a fora, també ajuda a treure molt de material. El que passa és que m'estic cansant, i a banda m'he fet una burra que m'ha petat així, poc acostum. Llavors dic, és un projecte que jo feia durant dies i avui l'intento fer en 3 o 4 hores, 3 o 4 no, 2 o 3 hores, i òbviament no és el mateix. L'acabat no serà tan bo, però veieu que dins ja podríem veure, es comença ja a fer un clot decent. La forma de fora és millorable, com tot, que assente bé, aquesta part de fora llevar-li alguna irregularitat que pugui tindre. Però vaja, se pot dir que la idea l'heu agarrada. Ara l'únic que he de fer és anar estretint les parets. A veure, són quasi que les 3 del migdia, com a molt tard a les 4 me n'he d'anar d'ací. No sé en una hora què me donarà temps a fer. Estic per mostrar-vos-ho com ho acabo. D'ací una hora, encara que l'acabat no sigui perfecte, i que se pugui eixamplir més de dins, vos ho deixaré així i diré, mireu, és un got rústic, fet en el temps que han pogut tindre, i un altre dia ja podria millorar-lo. El que no vull fer és fer un tall i un salt d'un dia perquè vos desanimeu molt de vosaltres. A mi me passava al principi. Veia projectes que tardaven de fer-se diversos dies, la persona se canviava de roba i dius, així és complicat, ha hagut alguna trampa. Mireu, ara és quan millor s'agarri. Per tant, avui serà l'únic dia que invertirem i ja vos dic, com a molt, me queda una hora. En una hora farem el que podrem. En una hora el que pretenc és eixamplir un poc més el sol, almenys fins a que quede, no sé, 1 centímetre de vora. Estaria prou bé. Encara que ara ja estic mullant la pedra dins. I així fora, no ho sé, si deixar-ho així redonet, igual que baix, arredonir-lo un poquet més o deixar-lo d'esta manera. La més probable és que se quede paregut. Farem algun acabat, inclús tinc ahí un poquet de paper de vidre, encara que mullat no funcionarà bé, i segurament vos el deixaré ja com està. Però la idea la teniu, no? Ara podríeu fer un morter, això ja és un morter, de fet, veieu? Podeu picar ahí dins. Ja vos dic, seguisc un poc més, en algun descanset, perquè me fa mal la mà. Ja vos dic, com a molt en una hora, vos mostraré el resultat final. Val? Companys, això ja ho comencem a tindre. Què m'ha passat? A banda que se m'ha acabat el temps que vos comentava, no sé si ho veieu, mireu quina catàstrofe més catastròfica. Veure, és normal, li he donat un mal ús, tenia molta pressa, m'he ficat a treballar fort i ràpid, i quan treballes fort i ràpid passen aquestes coses. No s'ha soltat de dins, que la cosa és curiosa, s'ha trencat per l'espiga, no passa res. Aprofitaré el mànec, li trauré l'espiga que queda i ho tornaré a ficar. Ara tot seria treballar en el de fer culleres directament, que també va, però és un poc més vast, és una cosa bastant més vasta, va més a salteig. Val? Ui! Però vaja, el que és el got el tenim, no sé si el podeu apreciar. Deu estar el projecte al 80-85%. Vos proposo una cosa en tot cas. El proper dia o un altre dia, un dia que faci una xerrada o que estigui per així, continuaré donant-li. Vaig a restaurar la ferramenta esta, o agarraré un ganivet del xinès i l'arreglaré, no sé, ja veurem què farem. I li donaré una miqueta més i li farem un acabat, perquè per dins m'agrada ficar-li un poc del nostre tractament de cera, si no és per a ficar res calent, si és per a ficar alguna cosa calenta, és que fan cuxes, fiquen aigua salada bullint dins. Diu que la sal pot tapar un poc el porus. No sé quin gust podrà fer, saps, el té, el xocolata o la cervesa en sal, però vaja, ja m'enteneu. No ha quedat superfondo, a veure, entre tot el dit dins i els 4 dits d'ample, veieu? Però ja t'he dit, se pot repelar més i per fora se li pot passar paper de vidre, però vaja, jo penso que la forma és prou encertada. És un projecte que m'he ficat a fer-lo, seria la 1, són ara quasi que les 4, sí que hi està 3 hores, sí que hi està 3 hores.
en una hora més segurament el tindria. Segurament, els acabats sempre costen una miqueta, però ja el veu. Si m'ho permeteu i me perdoneu, el proper dia o un altre dia consecutiu li puc fer un acabament. Puc restaurar la ferramenta i fer-li un acabament un poquet més digne, encara que tinc més goig d'aquest tipus, i deixant-lo així ja és un bon morter. Si busqueu una fusta o una peça de pedra cilíndrica, és un morter fantàstic. Això mateix, companys. No sé si se m'arriba a veure. Espero que hagueu gaudit. Este és el 100 vídeo. Per això volia fer una cosa un poc especial, encara que el fracàs este m'ha deixat un poc en el cul a l'aire. Però vaja, heu vist que se pot fer? És com l'ou d'en Colom. Com se pot fer un got? Fàcil. Sense la barrena ho haguérem fet també, o directament, millor dit, en una barrineta també ho haguérem pogut fer. Val? O solament furgant, com una cullera, és a dir, com si férem un culler, i a la llarga també ho afondaríem. De fet, segurament, si del principi haguera començat en això, hauria quedat més redó el cul, ara acaba més en punta. Però ja vos dic que se pot acabar millor. Encara així, així deu haver un got sencer no, però 200 centilitres segurament sí. Una abraçada, ja vos dic, doneu-li el like, feu córrer la veu, subscrigueu-vos i ja veieu que són projectes que es poden fer en ferramentes fàcils i sense cap animalada de coneixements. Una abraçada i fins al proper vídeo.